Som fabricants de parcs exteriors professionals. Spirit s'especialitza en jocs exteriors durant més de 15 anys. Aquí teniu el taller Spirit Metal Components. Mini parc infantil d'acer i plàstic. Sostre temàtic. Abella decorar sostre. Lliscament de tub tancat. Diapositiva en espiral oberta. Barana i escala. Panell metàl·lic i coberta. Lliscament en panell de la porta. Pinces i fixació. Panells de plàstic. Pinces. Parc infantil tradicional. Lliscament de tub espiral tancat. Doble diapositiva. Benvinguda a la vostra consulta. Túnel de corda. Diapositiva de secció.